Els comtes són els primers sobirans de Catalunya. Inicialment eren el que avui en diríem uns funcionaris, eren uns membres de l'entorn, de la fidelitat als reis carolingis al segle IX. Els reis carolingis al segle IX, els reis dels francs, de la dinastia carolíngia, van crear un gran imperi de dimensions europees, continentals, i van seleccionar un grup d'homes de confiança, membres de l'aristocràcia, de la noblesa dels diferents pobles europeus, per encarregar-los el govern de l'imperi, que van dividir en comtats. Uns 200 comtats conformaven l'imperi carolingi. Llavors els comtes catalans venen d'això, que eren membres al principi eren de l'aristocràcia franca, ben aviat membres de l'aristocràcia local, que en aquella època se'n deien hispanogots, i aviat en direm catalans, esclar. I aquesta gent nomenats eren funcionaris que eren nomenats i podien ser destituïts, però en el moment que se'ls nomenava fruïen de les riqueses del fisc, del comtat, per viure ells i per pagar els seus fidels i col·laboradors. Governaven en nom del rei, que els nomenava i els podia destituir. Aquests comtes es van fer independents de facto amb Guifré el Pelós a finals del segle IX, principis del X, els successors de Guifré el Pelós, principis del X, perquè els reis carolingis es van anar afeblint, van anar perdent força i capacitat de decisió, i la noblesa que tenia el govern dels comtats es va anar fent independent. D'aquests comtats, el més important va acabar sent el comtat de Barcelona, que amb disputa, i a vegades molt dura, amb comtes veïns, germans i cosins, seus, van acabar firmant la seva hegemonia i construint el Principat de Barcelona, que inicialment és l'embrió polític de Catalunya. Fins a tal punt que la documentació medieval molt sovint utilitza el concepte Comtat de Barcelona en el sentit de Principat de Catalunya.